Fa un segon parlàvem de pirates a l'Estartit i ara volem parlar d'uns altres pirates, dels de Sant Feliu de Guíxols, però ja saben que aquests, en lloc d'anar en vaixell, van en moto. I precisament aquest diumenge celebraran un any més la seva ja clàssica trobada de motos, que a més aquest any arriba a la 20a edició. I per explicar-nos tot el que han preparat aquest any, avui ens acompanyen aquí al plató l'Antònia Garcia i l'Antoni Gutiérrez. Benvinguts a tots dos al plató de Televisió Costa Brava. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Com sempre. Gràcies. 20a edició, ja es diu ràpid. 20a edició, però a més vull destacar una cosa. Sí. Aquest any, 20a edició de trobada i 25 anys de pirates. 25 aniversari de pirates. Des d'aquí ja donar-vos l'enhorabona per tots aquests anys i moltíssimes felicitats. I per tant, aquest any, any d'aniversaris. Rodó. És any rodó, sí. Què és el que heu preparat per aquest cap de setmana? Doncs bé, la trobada de sempre, no? Bueno, sí, hem preparat, que hi ha molta feina. Hi ha molta feina. Molta feina a preparar això, perquè, esclar, aquí te venen cap a 700, 800, fins a 850 motos. Que no ve un sol amb la moto, sinó que moltes venen dues persones, no? I per donar-li de menjar a tothom, doncs tot això s'ha de moure molt, m'entens? I treballar molt, la Junta ha de treballar molt per poder preparar això, que es comença a les 9 del matí, hi ha un esmorzar, bueno, hi ha premis, hi ha de tot. A l'entrepà hi ha, diguem, un cafè, i hi ha el dònut també tradicional, i hi ha una samarreta també, molt maca. I una cosa que volem remarcar, intentem conservar el mateix preu de fa ja un temps. I la inscripció és de 12 euros, i amb tot això que Antoni ha comentat, tot inclòs. Cosa complicada perquè al final tots els preus pugen de tot i mantenir-ho suposo que cada any és més complicat. Molt complicat. Llavors doncs animem a molta gent que vingui, que s'inscrigui, sobretot perquè està obert a tothom i tothom pot venir, tant si s'inscriu com si no s'inscriu, pot participar de tot el que es fa. Però sí que és veritat que ens ajudarà molt si a més s'inscriuen, perquè ja dic, és el que comentava una mica Antoni, que a més donem moltes coses dintre de la inscripció, fins i tot hi ha un pica-pica, hi ha la ruta turística, a més pels vols de Sant Feliu, sempre intentem voltar una mica els municipis del costat i és una ruta maca. I per preveure una mica això, la gent que hi haurà, per poder calcular, doncs això, quants entrepans poden arribar a fer? Perquè ja més o menys cada any... Més o menys ja saps per on va, no? Aquest preu, i diguem, i les motos que poden venir. I jo el que volia dir també, la classe de motos, que per nosaltres és igual la que vinguin. Qualsevol, eh? És igual, una de grossa, una de petita, amb un escut, el que sigui, dues rodes. Nosaltres estem oberts per tothom que vingui i sobretot per la gent de Sant Feliu que col·laborin a venir allà, que és una festa preciosa per ells. Hi ha botigues també, que hi ha roba de motera, no? I això a la gent de Sant Feliu els hi ha d'agradar. De Sant Feliu i de tot. Sí, però com es fa a Sant Feliu, és de tothom, però com es fa a Sant Feliu... Però ve gent de tot arreu, nosaltres cada any venim i veiem gent que ve de molt lluny, perquè és com una cita al calendari, no? De fet, podem dir que en aquest moment és la trobada, la matinal que diem nosaltres, de Catalunya almenys, la que té més participació. I a més, com dèieu, de motos de tot tipus, per tant, també es converteix en una exhibició, perquè quan les veus allà totes juntes aparcades, suposo que la gent para, mira, es fa fotos... Totes ben aparcades i totes ben posades, perquè n'hi ha que es dediquen a això, a posar-les bé, després la gent passeja, fotos, la mainada, me deixis pujar, i pugen a les motos, els pares fan fotos, bueno, és tot una mica... I és una mica un espectacle, no?, perquè veus... Hi ha tot tipus de gent i tot tipus de motos, no? Però aquestes, sobretot, especialment poder les més tipus custom, són d'aquelles motos que la gent separa a mirar-les, no? O bé perquè són molt brillants i molt netes, o bé també per al revés, perquè potser són molt brutes i molt destraleres, Però no, és maco de veure. Suposo que durant el recorregut també us deveu sentir molt observats, perquè si deies 700, 800 motos, clar, una rere l'altra, tothom també es deu parar a mirar-vos. Sí, l'any passat que no havia puesto per ficar-les. No, emplenem tot el passeig. La veritat és que des d'aquí també donar les gràcies a l'Ajuntament de Sant Feliu perquè ens deixa un lloc que és immillorable. Tot el passeig de Sant Feliu és impressionant i anem ocupant zones dels jardins allà on podem i anar col·locant-los. Cada vegada més, no? Sí.
i és maco. Pel que fa al recorregut una mica que feu, perquè com dèieu al principi doncs, hi ha aquest moment d'inscripcions, que la gent es troba, però després agafeu les motos i aneu a fer un recorregut. Per on passa, més o menys? Bé, aquest any sortirem, passarem per Santa Cristina d'Aro, no us diré exactament la ruta perquè És serà sorpresa. però se surt, es fa tot el passeig de Sant Feliu, que és molt maco, és maco tant per als que la fan com per als que la veuen, no? I llavors es passa cap a Santa Cristina, es fa, crec que la Vall d'Aro, Platja d'Aro i cap a Sant Feliu per la part de Sant Pol, de la part de Sant Pol. Exactament, no sé per on passa exactament, però aquests municipis sí que... Va canviant, no, cada any? Cada any. Això, el cap de ruta, és el que ens complica la vida a tots plegats, perquè de vegades... Està previst a les 11:30 sortir de ruta, no? Sí. Sortir de ruta per fer aquesta ruta. També és cert que la gent que es queda allà doncs, té l'alternativa a Sant Feliu diumenge mercat, per tant dona per molt i per voltar per les botiguetes de motos i per al... I el lloc és És ideal. Perquè ja anem a concentracions nosaltres, no? Però estan a fort del poble, normalment polígons industrials. Però esclar, al passeig de Sant Feliu, al mar, i poder hi ha gent que fa anys que no veuen el mar i estan allà al costat, I vull dir que això els agrada a la gent. A la gent els agrada molt estar al costat del mar, i més si es fa bo, no? Si fa un dia que resem que faci bo el dia 5, no? El diumenge, que si plou... No sé si diuen que s'ha d'anar a tirar ous a mar... A les clarisses o a mar... Sí, s'ha d'anar a tirar un ou. Jo puc anar a Palamós a tirar-ne algun, també. Bueno, nosaltres pujàvem, hi havia hagut anys que pujàvem als Àngels a encendre una espalma. Havia funcionat. Doncs mira, ja està. Havia funcionat. Amb aquestes pluges d'aquests dies podríem intentar-ho. Em sembla que no ha plogut mai, no? Amb totes les trobades només s'ha hagut de suspendre un cop. Doncs mira, bona senyal que això ha funcionat, que segueixi... De moment ha funcionat bé. I ara esperem que el diumenge també... Que faci molt bo i que sigui un dia per gaudir per tots. Fa un moment parlàveu de les inscripcions. Si hi ha algú que ens està veient i diu, ai, doncs jo com em puc inscriure? Com ho pot fer? A les 9 del matí que vingui. No els fem ni per Instagram ni res d'això. És més, vens allà, t'inscrius, de fet ja vens per esmorzar, agafes la samarreta, que a més és molt xula. Des d'aquí vull agrair al noi que ens fa el disseny de la samarreta. Cada any triem i precisament és un membre de Pirates que es diu David Rodríguez i ell fa dissenys de samarreta, bueno, de tot, de samarretes, de sudaderes i de tot. I la veritat és que són molt maques, són molt xules. Des d'aquí també li vull donar les gràcies. I també a Ferros, la serralleria La Selva, Ferros La Selva, que són els que ens fan el trofeu. De fet, no és que sigui pròpiament un trofeu, sinó és una mena de recordatori que s'emporten la gran majoria de grups que venen amb gent i que venen des de fa molts anys. I estem pel voltant de 35, entre 35 i 40 grups, més o menys assidus cada any. És una manera de premiar la fidelitat dels que van repetint any rere any, que també és un incentiu per seguir venint. És agrair la participació. En definitiva, és perquè tinguin el record que han participat i donar les gràcies a la gent que ve. Tots els presidents d'aquests grups han de pujar, se li dona, ja sabem més o menys els que poden venir, no? Ja està, això és d'agrair que vinguin de fora, perquè venen de molt lluny, alguns que venen... Ara, últimament, hi ha molts de grups de França. Sí? Que venen... Del sud de França, molts. I la veritat és que han anat començant a venir, els hi ha agradat i, bé, repeteixen. I de la part de Tarragona, també. Després vosaltres també aneu cap a França, cap a Tarragona... Tot té torna. Sí, no? Això ja dic, tot té torna. Us aneu retrobant. Sí. Bé, això és lo maco de fer. Nosaltres també els diumenges sortim, colla, el que vol sortir nosaltres, no? I anem els que venen també, i a les que no venen també sortim, perquè ens agrada sortir en moto, no? Si ens agrada sortir en moto, perquè som moteros, anem a aquestes trobades, no? Vull dir que... Al final és això, és el punt de trobada, de passar-ho bé, de compartir també una afició que molt segur que la porteu darrere des de fa molts anys, i a més segur que hi ha molta gent que, per exemple, avui, 20a edició aquest cap de setmana, que porta vinguent des de la primera, segur que n'hi ha molts, no? Sí. I a més t'ho diuen. Sí? Sí, fa il·lusió, perquè te retrobes amb molts d'ells, però te diuen, jo és que vaig venir a la primera, o vaig venir a la tercera o a la quarta. Doncs sí. O tenen la samarreta, I veus els anys que la tenen, que la porten. Col·lecciona una mica. Perquè tots els moteros en tenim
moltes. Clar. Perquè a tot arreu ens en Clar. donen, no? I després tenim Sí. a caixes a casa. Caixes de samarretes, de No saps quina records. posar-te a vegades, no? Perquè en tens de tot arreu. Suposo que vas mirant i vas recordant, ostres, aquella sortida aquell any que vam trobar-nos amb... Sí. No, està bé. Sí. És una cosa que el que ens agrada les motos, doncs... Sí, Això però la és veritat és que fabulós. val la pena aprofitar la gent que no sàpiga què fer aquell diumenge, Exacte. que vingui a fer una volta pel passeig de Sant Feliu, perquè realment són ocasions úniques que pots veure, no es pot veure cada dia, doncs això, una trobada doncs, amb 800 motos, com a mínim, i 800 i pico. 800 i alguna cosa, l'any passat. L'any Hi passat. ha un home, Sí? hi ha Sí. Les compta un una per motero, una? un motero que Sí. compta Sí. una per una. Compta una per una. Una per una, Sí. que sempre ell ho diu. Sí. Jo he comptat aquesta, però segur que n'hi ha més. 864 l'any Me n'he passat. deixat alguna, no? Algunes o ja han marxat, Clar, ja han depèn de esmorzat, ja han l'hora que- marxat. Diu, però no hi ha menys, n'hi ha més de les que jo puc dir. I Clar. l'home s'ha de dir que també... Ai, això s'estona, una per una, anar és un mirant. home que fa també... Sí. Fa un blog, porta un blog, i fa tota l'explicació de la sortida des que ell surt des de casa seva. Ara li estem fent propaganda en el blog sí. d'aquí. Vinga, va, anem a veure el blog, el seu blog. No, la veritat és que és d'agrair, perquè és una feinada. I ho fa amb nosaltres i ho fa amb molts de grups, O sigui, no som els únics. Vull dir que des d'aquí també agrair anar... Moltes fotos Clar. A l'Enrique Reina. Clar. Sí. Enrique Reina. Després el tenim blog, tots els records, el blog no? d'en Quique, vaja. El blog d'en Quique. I fa les fotos de tots i posa sempre alguna Alguna dada o alguna cosa i cosetes, destacada. aquesta és aquesta. Clar. Vull dir que a l'home Perd la seva estona, sí, clar. la seva estona i està tot el dematí fent fotos i comptant les motos i bueno, és un home que col·labora a tota la concentració que hi ha i li agrada, li agrada. I nosaltres en fem difusió, que al final també quan la gent fa les coses per amor, doncs endavant i agraïdíssims. I tant. I ja per anar acabant, recordar que ha estat tothom convidat, que poden venir a inscriure's a primera hora ja per participar en moto, però que també tothom que ho vulgui venir a viure des de fora també podrà veure les motos, hi ha allà paradetes i passarà un bon matí, I tant. I podrà esmorzar. Exacte. Una bona botifarra d'aquí. Exacte. I donuts i cafès, vull dir que s'ho passen bé, i nosaltres també. Doncs des d'aquí convidem a tothom a que s'apropi a Sant Feliu. Moltíssimes gràcies avui per acompanyar-nos i que sigui tot un èxit. També ens hi preparem perquè després ho puguem ensenyar el dilluns a la tele. Gràcies. Moltes Donar-li gràcies. les gràcies a vosaltres per fer tot això. I tant. Doncs moltíssimes gràcies. I el que farem és que, com que nosaltres hi anem cada any i també tenim imatges des de fa un munt d'anys perquè hi anem a totes les edicions, doncs el que farem ara, perquè veieu una mica el que es podrà veure aquest cap de setmana, doncs és recopilar algunes imatges d'anys anteriors perquè veieu doncs, com es viu aquesta trobada de motos a Sant Feliu.